Es mi score. Cor sobre cor. Cor sobre cor sobre el cor. El cor sobre el cor. Soc un puto poeta. I'm a fucking poet. Cor sobre cor. Supercor. Uaaaaaah! Supercor. No, em falta la capa. No, no. Seria com... Vale, vale, espera, Putin. Putin? Hipercor! Hipercor, correcte! Com aquell atemptat que va passar a Barcelona. Alex, sí. Això no parlem. Com que no? No, si, no, quan no, anys fa d'això ja? 36. Ja, ningú se'n recorda, totes les generacions estan amb el TikTok i el Twitch, no, sí, i tot això. I el Met, vale. Bueno, l'hipercor, doncs, va haver una bomba que em fotre i... Bueno, però una bomba que va fer BOOM! És com un cor, bombing! Love bombing! Love bombing! El cor, love bombing! Un beix a la sang! Correcte. Love bombing és un concepte psicològic... I tu ets un poeta. Sí, és un concepte psicològic que podeu buscar-ho a molts blogs i pàgines de les xarxes socials i us explicaran. Love bombing és el que fan certes persones que estimen molt... Bueno, la cançó, la cançó. Sí, m'ho hauràs d'explicar bé això, Àlex, perquè no t'he acabat d'entendre, tio. Ja. Tocarem això per donar més... per tocar el sentiment. Sí, senyor. Tocaré el... sense cor. De comunicació era un frau. No era cert, tots els vostres compliments eren una estafa emocional. Love, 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 love bombing. Love bombing. Love, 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 love. He après la lliçó. No confiaré mai en el grup. Que juga amb el cor, amb el sentiment, que juga amb tot aquell excés de comunicació. Diguem-me què estic. Molt bé, sóc fantàstic, no m'ho crec. Sóc real, tu ho ets, em fa sang. Love, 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 love. Love bombing, 'cause bombing.